estan en unes condicions que no són les que nosaltres voldríem, i venen a passar uns dies aquí gràcies a la bona voluntat, a la sensibilitat d'aquestes famílies que els acolleixen a casa seva com si fossin un fill més i que els donaran tot el que puguin i el que necessitin. Us donem la benvinguda, esperem que gaudiu molt d'aquests dies que passeu a Olot i que quan sigueu a casa vostra ens recordeu amb carinyo i recordeu aquestes famílies, sobretot, que us han acollit. Els camps de refugiats del Sàhara són els camps de refugiats més antics que hi ha al planeta. Porten 40 anys visquent als camps de refugiats. Hi ha dues generacions que no han vist el seu país. Estan visquent en condicions molt dolentes. No tenen aigua, han de viure d'ajuda humanitària i estan esperant encara a hores d'ara des del govern d'Espanya que es faci el referèndum perquè puguin demanar la seva autodeterminació. Llavors, tots sabem que Espanya està acostumada a no fer referèndums i és força patètic que passi això, no? Llavors, esclar, amb les condicions que viuen ells, estan visquent en un desert, la part més àrida del desert del Sàhara, que tot és pedregam, no s'hi pot fer pràcticament res. Vull dir que, estan visquent en jaimes, tenen turment de tempestes de sorra, estan visquent en molt males condicions. El menjar que poden tenir és només ajuda humanitària perquè allà no es pot cultivar res. Tinc idea que això ja serà tirant més endavant, a veure si podem crear un projecte, perquè el jovent d'allà està totalment desmotivat, no tenen res a fer, estan tot el dia voltant, però quina activitat poden portar a terme en un lloc on no es pot fer res? Nosaltres som els primers anys, el primer any que acollim la Darjala, i realment està sent una experiència personal molt enriquidora, no? I com a família acollidora de nova, doncs cridaria a tothom i a totes les classes socials i a la població d'Olot que es vinculés amb aquesta associació i es vinculés amb aquest projecte, perquè a nivell personal ja només és una cosa molt, molt, molt enriquidora. D'altra banda, també destacar el paper una mica de ficar el nostre petit granet de sorra. No sé, tots els que han militat o han estat vinculats a nivell social amb molts projectes, doncs arriba un punt que potser abans viatjàvem i anàvem a fer viatges a l'altre costat del món, a ajudar, a intentar ficar el nostre granet de sorra, i ara l'estem ficant des de casa. I llavors és molt interessant assumir aquest projecte com el nostre petit granet de sorra. Si no em falla la memòria, aviat farà 25 anys d'aquests acolliments aquí a la Garrotxa. Jo diria que van començar a principis dels anys 90. T'has referit a uns camps de refugiats de més de 40 anys. I en aquell moment, ja quan començava, perquè formava part de l'organització d'aquella primera acollida, pràcticament el discurs era semblant al que has fet tu. Ja vivien en aquells camps de refugiats i de plata, han passat gairebé 25 anys, tot segueix immòbil, absolutament igual, és absolutament desconcertant veure a vegades el tossuda que és la història, el difícil que és moure determinades coses. Però en tot cas avui és un motiu d'alegria, de benvinguda, que comencen dos mesos que per aquests nanos seran fantàstics i per les famílies que els acolliu també.